això. Gràcies per convidar-me a fer aquesta conferència en un lloc fantàstic, realment meravellós, i aviam si les universitats americanes posen alguns diners per fer-ho, el que tenim allà, doncs, tan maco com això, no? El propòsit de la conferència és molt senzill. Us confesso que és una conferència una mica tutti-frutti, perquè com que no sabia el públic que tindria, doncs hi ha una mica de tot. Si no us agrada, doncs podeu marxar amb absoluta confiança. Els meus estudiants són molt bàrbars i s'aixequen, se'n van, mengen, fan de tot. O sigui que, de tot no, però gairebé. És un país una mica anàrquic, els Estats Units. En fi, el propòsit és examinar, tant des d'un punt de vista històric, sobretot històric, i una mica jurídic, i per tant estratègic del moment actual, mirar, doncs, examinar les realitats i les possibilitats del catalanisme polític. Això és bàsicament la possibilitat de ser sobirans. Aquesta és la idea que hi ha al darrere. I com a punt de partida m'ha semblat interessant utilitzar uns escrits que una mica han quedat oblidats, no gaire, però una mica oblidats, però alhora jo crec que fa uns anys han estat molt debatuts, de Jaume Balmes. Aquests escrits són uns escrits que va fer dues sèries, una que es deia Catalunya, es veu que no va quedar satisfet i en va fer una segona que es deia Barcelona, uns articles molt llargs que no entrarien en diaris com els d'ara, i els va fer als anys 43-44, 1843-44, feia 11 anys que, per situar el que va fer, feia 11 anys que hi havien introduït la primera màquina de vapor en una tèxtil a Catalunya, feia 10 anys que Ferran VII havia mort, feia 8 anys que havien cremat els convents a Barcelona i feia uns mesos només que havien bombardejat la ciutat des de Montjuïc, d'allò que li ha agradat al senyor Peces Barba. Aleshores, en aquest context, diguem-ne, difícil, no? Molt més difícil potser que ara, molt agitat, Balmes va anunciar la mort del provincialisme. Té un text a l'article 3 de la sèrie de Barcelona que diu, la primera cosa diu, la majoria del pueblo no conserva recuerdos de les institucions polítiques que formaven l'orgull de sus mayores. La gent s'ha oblidat. Aquesta és la primera cosa fonamental que diu. I la segona, en el segon paràgraf, bàsicament, no ho llegim tot, però si ho llegiu ràpid, hi ha un moment en què diu aquestes revolucions que hem tingut a Barcelona no tenen res a veure amb el catalanisme, o amb el no el catalanisme, no? Són el sentiment provincial, o el sentiment regional, o el sentiment, o la voler tenir institucions. No té res a veure, és una espècie de manifest. Per ell, a les bullangues des del 35 fins al 43 van ser el resultat d'un procés de modernització. El país es va fer modern, molt ràpid, les màquines de vapor, es va industrialitzar, com que a més estava al costat de França, hi havia ports i passaven mariners francesos i italians amb llibres sota el braç, la gent els llegia, venien a l'Institut d'Estudis Catalans, no, encara no, perquè no hi era, però, i aleshores es van començar a difondre aquestes idees revolucionàries. Catalunya es va fer liberal, com que el país, Espanya, era molt diferent, això va crear un conflicte extraordinari que va esclatar en aquestes revolucions. I per tant, Balmes diu, de fet en l'article 2 de la sèrie anterior, diu, aquí el que hem de fer és oblidar absurdos proyectos de independencia, injustos en sí mismos, irrealizables por la situación europea, insubsistentes por la propia razón, etc. etc. No, escrivia força bé, és diferent però interessant. Per ell, com que aquesta situació de conflicte era molt gran, el que havia de passar era una cosa totalment diferent. Havia d'haver-hi un programa liberal moderat, on Catalunya pacificada, finalment, o sigui, la muntanya pacificada, la ciutat reconciliada, perquè hi havia dos bàndols, les esquerres i les dretes, els rics i els pobres, etc., etc., tots ells junts fessin de Catalunya un país hegemònic que modernitzés la península. Aquest és el seu programa. I que permetés a Espanya encaixar a Europa.
Aquesta teoria la començo amb això perquè ha tingut una influència molt gran sobre tots nosaltres, fins i tot sobre tots els que no hem llegit això. Jo ho he llegit perquè per preparar-me per aquesta conferència, de fet. Però sí que és una forma, el seu discurs sintetitza una manera d'enfrontar-se al problema d'Espanya, el problema de l'encaix de Catalunya a Espanya, que per Balmes, almenys ell diu, només és un problema econòmic. Sembla marxista, Balmes, interessant. En tot cas, aquestes idees tenen molta influència i han tingut molta influència políticament i historiogràficament. Historiogràficament perquè hi ha molta gent que diu que el catalanisme va aparèixer molt tard. Primer va haver-hi els liberals i després va haver-hi els catalanistes. El catalanisme, finals del segle XIX, sobretot cristal·litzat políticament. Des de Vicenç Vives fins als marxistes dels anys 60, fins a molta més gent que no esmentaré. També ha tingut un impacte molt gran polític, perquè fins i tot quan hi ha hagut catalanisme sempre s'ha venut el catalanisme com a reformisme. Catalanisme en el context d'Espanya és més que el que Balmes deia, però no deixa de ser encaixar per reformar i per portar Espanya i ancorar-la a Europa. Per tant, a Balmes ja ha contingut tot un programa d'interpretació històrica i d'acció política. Ara, per mi, quan llegeixo aquests textos, hi ha tres problemes. El primer és si el provincialisme era mort, per què el va esmentar? És una cosa molt lletja. Normalment no es fa això. Per què fa una referència tan directa? Per què està tan enfadat? Per què gasta tant de temps dient que el provincialisme no existeix? Això és una cosa estranya, no? És la primera cosa estranya que un veu en aquest text. La segona cosa és perquè immediatament després de dir que el provincialisme ha mort, gires pàgina a l'article i diu «puede alimentar y fomentar cierto provincialismo legítimo». O sigui, hi ha un provincialisme que per ell és legítim. Per tant, hi ha una tensió en el text, no? I la tercera cosa, i és una cosa que sempre que no està relacionada amb el text, sinó una cosa diferent, i és que com és que si realment els catalans el que volien era reformar Espanya, com és que van els burgesos i els menestrals en moments diferents, les esquerres i les dretes, els federalistes i els regionalistes, com és que van abraçar aquesta idea de la diferència, del fet diferencial, d'algun tipus de fet diferencial? Perquè, clar, estratègicament no té sentit. És a dir, si tu vols reformar una cosa gran com Espanya, per què t'has de posar com a diferent? El normal és fer-ho com a espanyol. De la mateixa manera que la gent a Milà i a Turí, els liberals italians, mai van dir unificarem Itàlia i després serem diferents. No, van dir nosaltres som italians i ho farem i us unificarem a tots. Hi ha una cosa molt estranya, una cosa que hauríem de pensar més, no? Perquè és fàcil de dir el nacionalisme va ser un invent d'aquests o dels altres. Per què ho van fer? Si el propòsit era reformar, per què van triar aquesta forma tan estranya i tan horrorosa i que ens ha portat a 150 anys d'una pesadesa immensa, no? Això del catalanisme és molt pesat. Jo espero que el país es faci lliure per deixar de pensar en aquestes coses. Per tant, si ens quedem amb aquesta cosa de no entendre d'on ve tot això, i per mi, jo el que vull fer aquí és una proposta de solució provisional, partir de, efectivament, va haver-hi un problema d'encaix, un problema que Balmes caracteritza com econòmic, tot i que després immediatament parla de cultura, ell diu, per què som industrials i moderns? Perquè som laboriosos. Aquesta és la frase que utilitza, perquè tenim una cultura del treball. Per tant, som diferents. Torna a haver-hi aquesta diferenciació. O potser és un problema d'encaix més cultural, lingüístic, etc. En tot cas, hi ha aquest problema d'encaix i per mi les solucions que es fan servir per l'encaix s'han d'entendre
En el marc d'incentius, si em permeteu aquesta paraula d'economistes, on operen els catalans? En el tipus d'estat que hi havia i sobretot en el marc internacional, que per nosaltres ara torna a ser molt important. Per tant, crec que convé tornar a pensar-hi, tornar a parlar d'aquestes coses. No? Els catalans i els espanyols viuen a Europa. Per tant, la forma de fer política des de fa, no 200 anys, sinó 500 anys, crec que ha estat definida per Europa. I què és Europa? Doncs Europa, quan pensem, ha estat sempre un continent fragmentat, un continent amb estats més grans, més petits, més forts, més febles, que tenen alguns d'ells arrels molt profundes, culturals, però també capacitat per conformar cultura, són les dues coses, operen en les dues direccions. I com que estan fragmentats en aquest estat d'anarquia, són estats en competència l'un amb l'altre. Han de sobreviure en la competició, ja sigui de guerra, o sigui de futbol, el que sigui. En una paraula, Europa no és la Xina. Això és bàsicament l'única lliçó de la conferència d'avui. És un continent fragmentat, però, com deia, no ho deia, però ho dic ara, no estàtica, no és una fragmentació, sempre ha estat igual. Ha anat canviant, ha anat variant. Ha anat variant. Això és el mapa, no sé si el veieu bé, és el mapa d'Europa l'any 1400, un continent extremadament fragmentat, especialment en la part central, 300, 400 principats, comtats, ciutats, Alemanya, també Itàlia, força fragmentat, més unificat en les perifèries. A l'any 1900, Europa no és igual, només hi ha 15-20 estats, Alemanya cobrint tot el centre, França, Espanya, ja ho sabeu. No? O sigui, un continent fragmentat. Posem d'una forma diferent. Això és un gràfic que representa l'evolució des de 1100 fins a 1800 del número d'estats a Europa, any a any. Això és una tesi doctoral d'un estudiant meu, és una tesi meravellosa, que ha consistit en digitalitzar tots els mapes d'Europa i reconciliar-los entre si. I el que veiem, bàsicament, és que a l'any 1100 hi havia uns 100 estats, hi ha una explosió d'estats entre 1100 i 1400, fins a arribar a més de 250 estats. És una explosió que en part és el resultat de l'afirmació d'autonomia d'estats feudals, d'aquells estats, diguem-ne, hereus de l'imperi carolingi, que finalment s'afirmen com a tals. Penseu que l'any 1258 és quan els comtes de Barcelona aconsegueixen que França reconegui Catalunya com a estat sobirà a canvi de deixar d'intentar aconseguir o mantenir els drets sobre àrees de la Provença. Després d'aquesta, i la segona cosa també, una explosió de vida urbana que fa que hi hagi aquestes ciutats repúbliques que aconsegueixen ser autònomes o quasi sobiranes, a vegades totalment sobiranes, davant de l'emperador alemany. No? O sigui, hi ha aquesta explosió extraordinària, aquesta fragmentació, seguit després, a l'any 1340, una cosa així, potser una mica abans, una estabilitat del número d'estats durant uns 200 anys. Amb aleshores una caiguda progressiva en la quantitat d'estats a Europa. Sobretot coincidint amb la revolució militar per excel·lència, que és l'entrada del canó. L'entrada del canó, la utilització de l'arcabús i l'organització de grans exèrcits. En aquella situació, els estats petits comencen a desaparèixer. Cauen molt ràpidament, precisament a Westfàlia, recuperen, això és només l'absorció temporal de molts estats. Westfàlia és efectivament la consagració del principi de sobirania territorial, és a dir, tot allò que havia estat jurisdiccions sobreposades, diferents poders eclesiàstics,
imperial, monàrquic, etc. Tot això es, amb Westfàlia, en certa forma, es racionalitza. S'entén l'Estat com una, un ens sobirà absolutament en el territori i es consagra també el principi de no interferència en els afers interns, almenys com a principi, no que això es realitzi completament. No? Però jo crec que el més interessant és el següent. Allò, el gràfic anterior era tot Europa. El que us ofereixo aquí és la diferència entre, d'una banda, el que seria el centre d'Europa, és a dir, Alemanya, Itàlia, i la perifèria d'Europa. El que veiem, bàsicament, és que són els mateixos anys, 1100-1800, hi ha un creixement espectacular d'estats al centre d'Europa, com deia, relacionat amb Itàlia urbana i amb l'Alemanya fragmentada, que he ensenyat en el mapa anterior, amb molta estabilitat, 160-170 estats a l'any 1550, no gaire menys a l'any 1800, just o 1789, de fet, o sigui, just abans de la Revolució Francesa. En canvi, a la perifèria, diguem-ne, l'Europa oriental i la península ibèrica, França i les illes britàniques, el que veiem és un canvi extraordinari. És a dir, hi ha el mateix procés de fragmentació fins al 1400, seguit d'una caiguda cap a l'any 1500, només hi ha 40 estats. O sigui, hi ha un continent que té dos comportaments totalment diferents. El centre és, continua sent com era abans, era completament medieval, si voleu. Les perifèries són un món diferent, modern. Per què? Per què aquesta diferència? I aleshores enganxaré això amb el cas català, ho prometo. Doncs perquè la distribució urbana, la riquesa a Europa, és molt diferent en el lloc. Això és un mapa del 1500, cada un d'aquests punts és una ciutat, el diàmetre es correspon amb la població de la ciutat, a París, a Londres, a les ciutats flamenques, Itàlia. El que veiem és bàsicament una densitat urbana important en el centre, que es correspon, i Alemanya, es correspon amb aquesta fragmentació. És a dir, hi ha aquestes ciutats, ciutats comercials, productives, amb diners, amb pressupostos. Penseu que, ara ja no a l'any 1500, però al 1400, Venècia, el pressupost militar de Venècia era més gran que el pressupost de França. Eren unes autèntiques potències. Doncs en aquestes àrees, tot i haver-hi aquesta pressió militar de competència, de canons, etc, etc, aquestes ciutats aguanten. En canvi, en les àrees perifèriques, el que es produeix és un procés de concentració d'estats. Això importa perquè a Catalunya va estar afectada per aquests processos. El procés de consolidació territorial d'Espanya als segles XVI, XVII i XVIII i acabat estan relacionats amb la necessitat de combatre Europa i, per tant, de centralitzar, absorbir recursos i llançar-los per conquerir, per competir amb França, bàsicament. La resposta dels catalans a l'any 1640 és una revolta complexa, no estic dient només que sigui purament sobiranista, hi ha més coses a dins, però la reacció és una reacció d'un món medieval, és a dir, és un país petit que s'enfronta amb un monstre molt més gros i la seva estratègia, diguem-ne, separatista, l'estratègia de fins i tot proclamar una república catalana que després al cap de 15 dies desapareix perquè s'ofereixen com a protectorat a Lluís XIII, doncs aquesta és una estratègia, és una concepció en un món que servia abans, potser, però que deixa de servir i al final ja no es torna a repetir, s'abandona. Perquè aquest món ha canviat, a l'any 1707 fins al 1713
L'estratègia catalana no és una estratègia de separació, és una estratègia d'intervenció, perquè com que el món ha canviat, no és possible resistir. I per tant, l'única forma és, si voleu, abraçar, una banda letra, abraçar l'estratègia de Balmes, és a dir, ser hegemònics, per defensar les institucions pròpies, per defensar els interessos comercials econòmics propis. El que es fa és un programa hegemònic, és un programa ostracista, és un programa de trobar aliats interns, però també aliats externs, que curiosament són els aliats, diguem-ne, una bona part, diguem-ne, molt comercials, molt oberts. No? Són dues estratègies, l'estratègia secessionista i l'estratègia intervencionista en relació al problema d'Espanya, es produeixen molt ràpidament entre 1640 i 1700. I per mi aquestes dues lògiques, amb molts matisos, són les que han marcat les estratègies dels últims 200 anys, dels últims 150 anys. Al segle XIX hi ha un procés d'acceleració d'aquest canvi, és a dir, el que encara era fragmentat es consolida també, es fusiona. Això són, des de 1815 fins a 1915, els estats independents a Europa, al voltant de 50 estats, molts estats, 30 estats, 35 estats, perdó, Alemanya, bàsicament. Bàsicament, el resultat de dels acords en el Congrés de Viena de 1815, amb molt poca diferència, molta estabilitat, que comença i comencen a caure els estats, el mur d'estats, als anys 50 amb el primer procés d'unificació italiana i finalment, de forma dramàtica, amb la unificació d'Alemanya. De forma que des de 1870 fins a principis del segle XX, el que hi ha són menys de 20 estats a Europa. Penseu, 260 estats al 1400, 200 estats, de fet, o 180 estats just abans de la Revolució Francesa, 20 estats en 100 anys. El món, que és la línia discontínua, el que hi ha és un procés de creació d'estats que està relacionat amb Amèrica Llatina. Bàsicament, això és el que veiem en aquesta pendent. Però després el que hi ha és estabilitat. Per tant, aquest és el món del segle XIX, el món de Balmes, i jo diria que el món que fins ara mateix ens ha tocat viure. En aquest procés de consolidació d'estats hi ha dues coses també molt importants. Primer, és que els estats, que ara són més grossos, creen mercats nacionals. Estableixen aranzels, destrueixen les barreres que hi havia regionals, i per tant, de fet, el que passa és que Catalunya es converteix en una part d'un mercat important, molt del que depèn, bàsicament. No? I aquesta és la gran preocupació de Balmes, però també de tots els que escriuen en aquells anys, molt immediatament, des de l'esquerra, des de la dreta, tots dos. I la segona cosa és que la combinació d'estats, la fusió d'estats, apareix lligada a un procés de formació del que anomenem Estat-Nació. És a dir, l'Estat no solament és una màquina per fer guerra cap a fora, sinó que és una màquina per construir ciutadans. Aquest és el procés de la Revolució Francesa, diguem-ne, una de les conseqüències és la creació de ciutadans francesos, educats de la mateixa manera, si voleu, racionalment o d'alguna forma, en un procés gairebé violent que ha estat fantàsticament ben descrit per Eugène Weber en aquest llibre que es diu From Peasants to Frenchmen. Un procés que tarda molt de temps a consolidar-se. França no va néixer, diguem-ne, com l'entenem, a l'any 1789-90, 1820. Va ser realment, si ens creiem a Eugène Weber, la Primera Guerra Mundial, el moment final de creació de l'Estat francès. Quan els homes que van anar a les trinxeres tornen, són francesos. Abans potser no ho eren tant, almenys lingüísticament. Però sobretot, jo crec que és important per nosaltres també, el procés de creació de França és un procés que passa
precedit per una revolució liberal, és a dir, per un esclat brutal que ensorra l'edifici de l'antic règim i tots els privilegis i totes les èlits que controlaven l'Estat. Imposa una lògica diferent, una lògica d'oportunitats, de dret, d'estat de dret, que no existia abans. Això és important, jo crec, per entendre. No? La primera resposta, com deia, per tornar a enllaçar amb els textos de Jaume Balmes, és el que jo diria el programa liberal italià. Com deia, és pacificar Catalunya per convertir les classes dirigents catalanes en les classes dirigents d'Espanya, oferint aquest programa de modernització que fins i tot, jo crec que el millor si hagués sortit bé, hagués estat a canvi de ser assimilats, a canvi almenys de privatitzar definitivament la identitat regional. Aquesta és per mi la via savoiana. Els problemes d'aquesta via, clarament, és que la correlació de forces era molt dolenta per Catalunya, bàsicament era Barcelona, comparat amb tot el teixit de ciutats del nord d'Itàlia, amb un Madrid, capital d'un estat, contra una Roma, en mans d'uns papes, amb una península partida. És a dir, la correlació era tan diferent que les possibilitats d'èxit eren molt, molt baixes. I la segona cosa és que la revolució liberal no va triomfar a Espanya. I per tant, les èlits de l'antic règim no van desaparèixer completament. I la lògica francesa d'organitzar l'Estat no va prosperar. I de fet, jo diria que les èlits castellanes, diguem-ne, espanyoles, el que van fer immediatament, potser això és una mica agosarat, hauria de mirar-ho més, és van intentar provincialitzar Catalunya en el sentit de, immediatament, van tirar contra la paret els que volien presentar-se com a moderns, els hi van dir que eren catalans. Van utilitzar una dialèctica de la separació, diguem-ne, entre els catalans i els espanyols no catalans, perquè en aquell moment, pels catalans, diguem-ne, per un període molt, molt curt de temps, els espanyols, la nació espanyola era un concepte possible. Però, potser precisament per evitar el seu triomf, tiren contra la paret els reformadors. Això Balmes, de fet, ho diu en algun lloc. Diu, estic preocupat perquè des de Madrid ens volen dir que som provincialistes i nosaltres no ho som. És curiós, això. O sigui que potser sí que Espanya és la que ha creat el catalanisme. Potser sí, no ho sé. Això va ser un moment. Va ser allò, pum, va passar com 10 anys i es va acabar. Perquè ja als anys 1850, el mateix Mañé i Flaquer, que era molt conservador, el director del Brusi, ja deia que Espanya era una federació de pobles. O sigui, té un text que diu, Espanya 1850 i alguna cosa, una federació de pobles, de races. En fi, una cosa, ja voldríem, no?, que la gent escrivés així en els diaris que es venen més en aquest país. Ara, s'ha de dir que això va durar, perquè enterrat Balmes, va haver-hi gent que ho va intentar. Jo crec que hauríem de llegir Prim com l'últim intent de crear l'aposta liberal, l'aposta hegemònica, l'aposta italiana. És Prim. Jo crec que per això el van matar. Algú hauria de fer una biografia comparada a Cavour Prim o Garibaldi Prim. Seria molt interessant. Molt interessant. Ho va intentar, però va fracassar. O sigui que va quedar enterrat. Ja havia quedat enterrat, diguem-ne, intel·lectualment. Ara, com que Prim devia llegir coses només als anys 40, després quan els polítics fan política ja no llegeixen res. Només llegeixen el que els hi dones quan tenen 18-20 anys, tampoc se n'en recorden, no? Però va intentar-ho, tot i que havia de fracassar. I per tant, la segona resposta va ser l'autonomisme, va ser el reformisme amb autonomisme, en dues formes diferents. Hi ha l'autonomisme, diguem-ne, modernitzador, i he posat aquí Prim, però no hi és, no, crec que no és el cas,
però és el provincialisme de Mañé i Flaquer, és el regionalisme d'en Cambó, és el peix al cove dels últims 30 anys, i després hi ha el federalisme, amb aquesta cosa que som iguals, no? I que és doncs, el federalisme de Tramuntana de Figueres, la Primera República i el maragallisme, amb tot el tripartit al darrere. Són els mateixos actors, és gairebé genètic, i no és genètic, és una cosa d'estructura d'incentius, no? De com és el país. De com és el país. Molt bé. Què ha passat al segle XX? Doncs, bàsicament, el que ha passat és que hi ha hagut un canvi de tendència. Aquí us ensenyo els estats des de 1815 fins a l'any 1999. Aquesta part és la que he ensenyat abans, fins al 1914, caiguda del nombre d'estats. Però després, a partir de 1918, pugen els estats a Europa, una segona tongada de creació d'estats després de la Segona Guerra Mundial i finalment a finals del segle XX. A finals del segle XX. Per què? Doncs hi ha una tesi important, jo crec que molt interessant, en part de Barrow, un economista de Harvard, però sobretot desenvolupada per Alberto Alesina, també a Harvard, a Chicago els exàmens són més difícils, els posava jo, és veritat, però a Harvard també tenen bons... això, sí. Ho entenien, no sé ara. I aquí el que mostro és bàsic... Ai, perdoneu. I la tesi és la següent, és que quan hi ha globalització, quan els mercats ja no són nacionals, quan no hi ha aranzels o no hi ha barreres, els estats que abans, les regions que abans havien acceptat ser part d'un estat més gros, ara poden perfectament comerciar i per tant doncs, ho deixen estar i se separen d'aquests grans estats. I per tant veiem més estats. No? Això són un cop més els estats al món, amb aquesta pujada important als anys 40, i això és el promig d'exportacions i importacions sobre el volum total de l'economia al món. I efectivament hi ha un procés de globalització important, una pujada doncs, des de l'any 40, que són les dades que tinc, fins a l'any 2000. Les escales estan fetes amb trampa, no?, perquè encaixin bé les dues pendents, però és suggeridor, és a dir, més obertura comercial, més comerç al món, més estats. Més globalització, més possibilitats de ser lliures. I crec que hi ha una part important de raó en aquest argument. Aquest argument és en part important. Ara, quan mirem no la globalització entesa com a comerç, perdoneu, torno enrere, quan no mirem això, perquè clar, què és exportacions i importacions? Exportacions i importacions són exportacions i importacions entre països. Clar, quan els països són més petits, hi ha més comerç també. Val? Per tant, podria ser que aquest efecte no és un que va de hi ha més globalització i per tant hi ha més comerç i per tant hi ha més estats, podria ser hi ha més estats i per tant hi ha més globalització. Per tant, el que he fet en aquesta gràfica és posar-hi el mateix la línia dels estats i combinat amb els aranzels mitjos al món, que és aquesta escala. Abans de 1945, amb fluctuacions, uns aranzels del 15%, en un moment de molt de proteccionisme, que coincideix amb la crisi del 29, de moviment de tots els estats de protegir les seves indústries, un moment de gran crisi econòmica, i després, només tinc dades a partir de l'any 1965, amb la Pax Americana, doncs una baixada d'aranzels. Per tant, sembla que sí, no? Que l'existència d'aranzels, la reducció d'aranzels coincideix amb globalització, però la relació no és tan estreta
com en el gràfic anterior. I per què això? Perquè a mi m'agrada més una altra tesi. Crec que la globalització econòmica és important i és important també perquè és una cosa que fem servir molt. No? Ara, diem, és que, com que és un món obert, Catalunya pot ser independent. I és cert, és veritat, és cert. Però hi ha més al darrere. No? Perquè, clar, la globalització no deixa de ser una cosa creada pels estats. És el fruit d'un acord entre els estats. Per mi, més enllà del component econòmic que hi és, hi ha un component polític. Quan mirem el que ha passat, veiem que això és el Congrés de Viena del 15, estabilitat només amb aquest canvi d'Itàlia i sobretot Alemanya, amb Bismarck, o sigui, capaç de manipular el sistema internacional per unificar un estat contra tothom, perquè realment en aquell moment ningú volia canvis. No? Això era el pacte de Viena del 15. Això desapareix o s'ensorra aquest sistema a l'any 14 i amb el 18, amb Wilson, amb els americans, tenim el primer moment de creació d'estats nous, a part dels casos d'Islàndia i de Noruega, que estan molt a dalt i fa molt de fred. El segon moment, la gran crisi de la descolonització. La creació de Nacions Unides, l'esgotament dels imperis colonials. Europa no canvia res, no varia res, precisament perquè les dues grans potències es reparteixen el continent i diuen això és per tu i això és per mi i no canviarà res. Però a fora d'Europa hi ha un creixement espectacular d'estats. I finalment, amb l'ensorrament de la Unió Soviètica, hi ha un nou, bàsicament, un canvi a la part oriental del continent d'Europa. Per tant, la política mana, la política internacional mana, és molt important, molt important. I això em porta els últims 5 minuts a parlar d'ara, de la qüestió d'Europa. Jo crec que en aquests moments la gent ha entès que la sobirania, la independència, la separació econòmicament no és un problema. Jo crec que és un benefici. Per mi, i no tinc una resposta molt clara, la qüestió és la política, la qüestió és les institucions internacionals, la qüestió és la transició i l'encaix amb el món de fora. Com portar el barco per després arribar al port, enganxar, etcètera, etcètera, totes aquestes coses, per utilitzar metàfores del mariner principal. I és la Unió Europea. Clar, jo crec que hem d'entendre què és la Unió Europea. La primera cosa que està relacionada amb aquesta idea de la política, aquesta idea que el sistema internacional ha determinat, més enllà de la globalització econòmica, ha determinat quants estats hi ha al món, o ha permès que n'hi hagi més o menys, la Unió Europea és una part d'això. I el primer punt és que Europa és el que va és la institució que ha fet possible la pau a Europa, amb els Estats Units, i després els Estats Units cedeixen aquesta responsabilitat o la comparteixen i finalment la cedeixen als europeus. Això és la Unió Europea. La Unió Europea és la pau al continent. És també l'imperi de la democràcia. I això ho sabem aquí. El prestigi de la Unió Europea està en hores baixes, però nosaltres sempre hem vist la Unió Europea com una protecció davant d'Espanya. És una protecció indirecta, no vol dir que els francesos enviaran els seus 100.000 fills a defensar-nos, però sí que civilitzen per les pastanagues que tenen. Els pals que tenen no són gaire bons, però sí que en tenen de pastanagues. Ara, s'ha d'entendre que la Unió és una unió d'estats. No és l'embrió d'una Europa única, no és un lloc on es dissolen els estats. Podria ser-ho, però no ho és, i no ho serà.
sobretot en aquests moments de crisi, jo entenc. No és un lloc, i això és un error que hem comès molt en aquest país, no és l'Europa de les regions. Europa és l'Europa dels estats. I per tant, és una unió al servei dels estats. I això Espanya ho té clar. Farà servir, si pot, els tractats, les institucions. Si em permeteu, emprenyarà els actors europeus fins al final. Anirà a buscar-los en la cafeteria de la Comissió i del Parlament cada dia, cada dia, cada dia. I de cara als catalans, almenys ex ante, ens dirà sempre que una separació té uns costos enormes perquè Espanya amb els altres ens faran fora. Espanya utilitzarà Europa. Aleshores, clar, què hem de fer? No? Bé, la primera cosa és, i potser l'última dels quatre punts de partida, és que al mateix temps també sabem que Europa són moltes coses. Europa no és un bloc homogeni. Hi ha un mercat interior amb institucions, hi ha un euro, hi ha un espai Schengen, hi ha moltes possibilitats, hi ha estats que no viuen dins de la Unió Europea però que tenen acords de comerç entre ells i bilaterals amb la Unió Europea. Per tant, això és important, saber-ho. Però la qüestió és, tot això, aquestes quatre coses, com afecten un possible procés? Bé, per mi la primera idea és que hem de descartar una idea que està flotant. Jo el millor és que sóc molt pessimista, però la idea de la subrogació de Catalunya. Quina és aquesta idea, bàsicament? Doncs que la subrogació vol dir, bàsicament, que els estats, successors d'estats, passen a tenir les mateixes obligacions i drets que els estats pares, diguem-ne, els estats mares. Alguns fan servir aquesta idea, diuen, quan Catalunya, si arriba el moment, se separés d'Espanya, es subrogaria en la posició d'Espanya en totes les obligacions i drets d'Espanya, perquè hi ha, i aquí és on ve aquesta idea, hi ha una convenció, un tractat de Viena, de fet de l'any 1960 i tants, de successió d'estats, que diu que els estats que se separen se subroguen en els tractats dels estats dels que neixen. Ara, la convenció també diu que això no aplica a organitzacions. I la Unió Europea és una organització. Per tant, la idea de subrogació automàtica no és certa. Hem de saber-ho. La segona idea és que excloure Espanya tampoc és possible. Jo crec, vaja. Algunes persones diuen com que Espanya ja no serà Espanya perquè serà Espanya menys Catalunya, com que E menys C no és igual a E, per tant, Espanya ja no pot estar. Crec que això no és cert. Això és somiar truites, em sembla. Però ara, també hem de dir que hem de resistir les interpretacions restrictives del tractat. Hi ha un article, l'article 4.2, que diu que la Unió Europea protegirà o reconeixerà o mantindrà la inviolabilitat de les fronteres dels estats. Dijous vaig estar en un debat a Cambridge, a Massachusetts, i hi havia una persona que venia de l'Institut Elcano i deia que aquesta frase l'havien posat els espanyols precisament per evitar, per protegir-se. És una assegurança. El problema d'aquesta interpretació és que aquesta frase es refereix a una cosa que és típicament reconeguda en el dret internacional, que és el principi utis possidetis, que diu que en moments de separació els estats que no se separen, els estats veïns, no poden aprofitar-se d'aquella separació per canviar fronteres. Per tant, si Catalunya se separés, seria il·legítim, des d'un punt de vista del dret internacional, que França entrés i ens conquerís. O que aprofités per entrar i quedar-se a Aragó. Això estaria malament. Però no diu res més.
I per tant, em sembla que la interpretació que fan el senyor Margallo, qui sigui, d'aquest article és mentida. És mentida. Ara, la qüestió és que aquí no sé molt bé què dir. És que ens quedem amb una cosa molt estranya. És un moment molt estrany. Per què és molt estrany? Perquè, clar, som part de la Unió. Va? Imaginem, i no, ara no entro exactament en com, que Catalunya fes una declaració d'independència. Si Espanya reconeix Catalunya, val? Poden passar dues coses. Que Espanya, aleshores, ens exclogui de la Unió, efectivament ho pot fer, s'ha de votar per unanimitat la incorporació de nous estats, i per tant estem fora. Però estem fora perquè Espanya ha reconegut el país i l'exclou, o podria reconèixer i acceptar-la, cosa difícil de creure. L'altra possibilitat és que Espanya no reconeix Catalunya i aleshores Catalunya continua formant part d'Europa, almenys a títol individual. És a dir, si els espanyols no fan res i no reconeixen, ens quedem igual. L'única cosa que varia és que l'estat espanyol s'ha de mobilitzar, al meu entendre, primer per explicar que aquesta declaració és il·legal i legítima, el que vulgueu, i segona per tancar les institucions catalanes, inclosa l'Institut d'Estudis Catalans. Patiu una mica, això no pot ser, de compartir els sacrificis aquí. Doncs. Però clar, o sigui, aquesta dissolució no necessàriament ha de ser violenta, en el sentit més dur de la paraula. Bàsicament s'impedeix que es reuneixin els òrgans típics, el Consell de Govern, el Parlament, ja està, ja s'ha acabat. I sobretot es tanca l'aixeta financera. Es van tancant les coses, pam, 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 fins que no queda res. No. Clar, això no ho han fet, això de tancar l'aixeta, no ho han fet perquè fins ara, mana, completament no, tens raó, han tancat l'aixeta, però no totalment, no totalment. És allò, sí, és diferent. L'altre seria ja desaparèixer. Per què no ho han fet? Perquè fins ara almenys la fallida d'aquest país era la fallida d'Espanya. I per tant això els mercats financers internacionals que no en tenen res, o potser sí que en tenen moltes coses, ho haguessin castigat l'estat espanyol immensament. Ara que amb Draghi Espanya té més marge de maniobra, és més possible fer aquestes coses. Ja ho veurem. No? Per tant, aviam, jo crec que l'incident dels Mossos, que no acabo d'entendre, és com un precedent d'aquesta situació. És dir, bé, vosaltres sou independents, però jo tindré la meva policia, i jo tindré el meu recaptador de tributs, jo tindré, i es van multiplicant les coses. Fins que és un garbuix. De fet, no vull ser pessimista, no? És una estratègia típica, és l'estratègia de crear conflicte a casa. Això ha estat 150 anys així, de manera que la gent reposada, tranquil·la, diu, ostres, deixem-ho estar, deixem-ho estar. I per tant, la qüestió és, el que ens hem de preguntar és, fins on és capaç d'anar l'Estat? Aquesta és la primera pregunta. La segona pregunta és, pot la Generalitat resistir i pagar les nòmines i exercir monopoli de la violència, ser estat, fins i tot en aquella situació en què no és reconegut, clar, tu dius, jo vull ser lliure, però després és el que passa amb els meus fills, ells diuen, jo vull ser lliure, sí, fill, però no tens diners per ser lliure, ah, doncs ja es baixa al cap, ja està, fantàstic, algun dia es podran. Però de moment no. Rieu una mica, per favor. Ara em trobo millor, ja. I després, clar, o sigui, i fonamental, això dels diners em té preocupat, no? Aquesta declaració segurament només es podrà fer en un moment a cavall amb la campanya de la renda. Perquè, clar, fer una declaració al mig del febrer sense diners, no serveix de res. No que fer-la al juny
serveixi, però hi ha de ser liderada per les administracions públiques. Han de ser les administracions locals i ha de ser la mateixa Generalitat que s'hi posin al davant. Són els únics que són capaços de coordinar a la gent, perquè la gent quan vegi una política amb un policia nacional i una altra persona amb un mosso d'esquadra no sabrà què fer. Per tant, fem un pas enrere. Una declaració, sigui com sigui que es faci, necessita un pla de resistència institucional i necessita suport públic profund. No es pot defallir. Encara que no passin coses, que jo crec que en passen algunes, no vol dir que s'hagi acabat. Clar, tot això seria més fàcil amb un referèndum. Per què? Perquè amb un referèndum, amb unes eleccions plebiscitàries, diguem-ne, sense declaració, es compten els vots i es diu, ja, la gent ja ho ha dit. I aleshores es comença a negociar alguna cosa. No sé molt bé què. No em demaneu aquí què ni amb qui. Però és diferent. És més fàcil que no simplement declarar-se independent. Això és el que fa patir d'aquestes coses. No? Però, i paro aquí, no? El més important és que econòmicament és possible. Políticament també, però és molt més difícil. I ho hem de saber. I hem de reaccionar pensant com fer-ho. No? I jo no tinc la solució, perquè si tingués la solució la vendria immediatament al govern espanyol per molts diners, però no ho faré, no ho faré. I així acabo, si voleu fer alguna pregunta, encantat.